El CNIAC, el Consell Nacional d'Infants i Adolescents de Catalunya, és un òrgan consultiu i participatiu format per 46 nens i nenes d'entre 8 i 17 anys. Entre els seus membres hi ha dos representants de Cardedeu, Laudal Garcia, alumne de sisè de l'escola Germans Corbella, i la Gera Baltasar, també de sisè de l'escola Camp Manent. Durant els propers dos anys, la Gera i l'Eudal podran portar les propostes del Consell d'Infants de Cardedeu al CNIAC i representaran els nens i nenes de Cardedeu davant de la Generalitat. Em vaig sentir important i emocionant, responsable, em sentia, perquè clar, jo estic representant en aquest Consell, en el Consell de Cardedeu, jo represento l'escola, però el Consell de el CNH, jo represento Cardedeu i és com un càrrec important, no? El Consell d'Infants de Cardedeu es reuneix un cop al mes i debat propostes concretes per millorar problemes del poble. Parlem i, i potser a vegades ve l'alcaldessa, un, un dia van venir els de a Cardedeu amb bici a peu i anem parlant de coses de Cardedeu que ens agradaria millorar. A més, aquest Consell d'Infants compta amb el suport de dues dinamitzadores que contribueixin a crear un ambient de treball on els nens i nenes aportin solucions concretes.